L'emancipació de la dona obrera o artista als segles XIX i XX és, de veres, una llibertat o, més bé, una condemna? L'emancipació de la dona artista o dona obrera cap a l'home és una qüestió que es troba més present que mai dins de la nostra vida quotidiana, la qual cosa no hi era a finals del segle XIX de i o principis del segle XX. Tan diferent és la qüestió tenint en compte les cronologies esmentades, que a l'època d'entre segles es van crear distints tipus de debats al voltant de la figura femenina per cal d'edulcorar aquesta falsa emancipació o inclòs per tractar d'invisibilitzar aquesta encara més. Així, dins d'aquests debats que es comentaran a continuació, trobarem diferents escrits per a autors de diaris o cronistes, els quals depenen molt o en totalitat de la seva posició política mantindran una opinió o una altra, tot i que fins i tot els pocs revolucionaris mantenen una posició un tan conservadora a l'hora de parlar sobre la figura de la dona en la societat, en la política i, sobretot, en l'àmbit artístic. Des de l'àmbit artístic trobem grans figures que durant aquell període han estat molt qüestionades i amagades, tant pels debats formats al voltant d'elles com pel seu context masclista en el que van tenir que viure i no ha sigut fins a temps d'ara que se li estan donant l'atenció i el valor merescut a les seves produccions artístiques. Destacant d'aixina les grans Roeset, incloent a Margarita Gil Roeset i a Marisa Roeset, a Ángeles Santos, a Inocencia Arangoa, a Gisela Efrusi, entre moltes altres. Encara que es podrien apuntar certs matisos, casos extrems o casos excepcionals, totes les dones d'aquella època havien de mantenir el mateix destí final, el qual consistia en formar una família per poder dedicar al seu marit i als seus fills la tendresa i la sensibilitat que tant caracteritzava una dona. Quedant ell en segon pla en tots els àmbits de la vida, incloent en l'àmbit de la seva pròpia família i de la seva pròpia casa. Aixina és com naix aquella falsa i edulcorada emancipació de la dona obrera, ja que aquesta o bé quedava apartada del camp polític i sobretot artístic, o si mantenia una mínima posició dins de la vida laboral, continuava sent ella la sustentació i el pilar de l'amor de portes cap a dins de casa. En conclusió, la dona quedava condemnada a una doble vida en lloc de trobar-se en llibertat per poder treballar també. A diferència del seu marit, que la única responsabilitat que mantenia i que pesava damunt d'ell era tenir que dur diners a la llar sense tenir que preocupar-se dels seus fills o de mateix inclòs, ja que això hi era responsabilitat i feina de la seva dona. S'ha de deixar constància que aquesta mateixa condemna es fa denotar quan es qüestiona sobre el treball i la producció artística d'aquestes figures tan importants, que van servir per dur endavant o impulsar la revolució femenina cap als nostres dies. I el clar exemple seria les paraules que es posen i es publiquen a un article pertanyent d'una revista d'època, on l'autor, Manuel de la Rivilla, es decanta per realitzar un discurs paternalista i misògin típic de l'època, Article en el qual exposa la realitat anterior de les dones condenades a la llar, foren artistes o no, degut a que la sensibilitat de la dona no podria oferir millor art que el de ser mare i saber cuidar de la seva família. Dins de l'art, aquesta sensibilitat es devia mostrar a través de les produccions artístiques per tal de complir amb el concepte canònic de feminitat. Entenent aixina que si aquestes dones es dedicaven a realitzar l'activitat de la pintura o de l'escultura, Havien de figurar elements que puguin recordar a la tendresa o a la delicadesa en què inspirava una mare als seus fills, de manera que elles mateixa apostarien pel gènere dels bodegons en la majoria dels casos. Aquest cànon l'aconseguís complir Luisa Amar, tot i que l'activitat de l'art o qualsevol activitat laboral per part del col·lectiu de les dones era mal vista, perquè el destí de la veritat de la dona era un altre i el fet de treballar podia interrompre en el seu futur. Tal y como es a ver el futuro de Marga Gil Roeset, la cual nos va a dedicar a la YAR, en comparación a su hermana con su Roeset, que también es dedicada al arte, pero va a saber cumplir a mi papel de la dona de época, de Santa la su actividad artística per la YAR. El seu marit, el seu fis, la cual cosa también va a pasar a mi santos y a el 90% de los artistes. L'elecció dels bodegons, i no pas de la pintura d'història o de gènere, es deu a que les dones que produïen aquell tipus de producció artística, com s'ha esmentat abans, s'allunyaven del cànon de la dona perfecta i es tornaven baronils, ja que una dona, en la mentalitat dels homes d'entre segles, no mantenia ni una pròpia individualitat ni molts menys la capacitat original de crear, característica de la suprema intel·ligència del sexe masculí si no més ve d'imitar, diferenciant aixina per excel·lència a les artistes conegudes com Ángeles Santos, Marga Gil Roeset o Marisa Roeset, que van demostrar tot el contrari. El problema el trobem en la constant intenció d'infravalorar qualsevol activitat realitzada pel sexe femení, sobretot si no entraven dins dels models canònics establerts per la societat masclista de l'època, tal i com ho podem veure en els casos de les tres artistes mencionades anteriorment en intentar amagar o disminuir la capacitat d'originalitat, d'intel·ligència i d'individualitat d'elles, sempre buscant possibles referents o models que podrien haver inspirat a la seva producció artística tan baronil, referents als quals sempre hi eren homes, cosa que en aquest cas no hi passava. També s'ha de destacar que les artistes, per molt elogiades que hi eren, no se les acceptava oferir una formació acadèmica i molt menys becar-les per a que es puguin formar millor en l'ofici ja que la finalitat de la muller en la terra hi era una altra, com és el cas de la gran i amagada innocència Arangoa, a la qual se li va negar una beca a l'Acadèmia d'Espanya. En conclusió, degut a la societat masclista en la que es van veure submergides aquestes grans i prodigioses artistes, als debats i als discursos misògins que es van formar, és que s'ha tardat dècades en descobrir les seues meravelloses obres obres les quals demostren que nosaltres, les dones, mantenim també una gran capacitat de ser originals, de poder destacar gràcies a la nostra raó i a la nostra intel·ligència i de poder aconseguir una merescuda individualitat reconeguda sense necessitat de cap referència masculina. També és gràcies a les nostres artistes històriques, que tot i que no es coneixen totes les que deurien haver existit, gràcies a la recerca i a la conservació de les fonts que és temps d'aconseguir que l'emancipació de la dona obrera es transformi en una verdadera llibertat i ja no edulcorada, o millor dit, que la nostra emancipació deixi de ser una condemna.